Aquesta imatge es repeteix constantment a Estorrent, a Sant Josep. Embarcacions fan servir aquesta petita cala com a port. Al restaurant de la platja n'estan farts. Des de les 9-8 del matí arriba gent de l'aeroport, es agafen un taxi fins aquí i d'aquí passen en el Mollet i on vingui es barco. És com si fos un port, això, il·legal, perquè bueno, no sé com està regulat, però no està regulat. Asseguren que s'hi carreguen aliments i benzina i han hagut de posar panys a les papereres a les nits perquè les deixaven plenes de fems. La situació es repeteix molt a prop, a Porroig, on els veïns asseguren que s'han de banyar amb pudor a fuel i esquivant les embarcacions fondejades. Hi ha molts de barcos, molt de mort il·legal i molta gent que fa negoci d'una cosa molt il·legal. Demasiades embarcaciones. Hi ha bolles picades, però ningú les respecta. Sempre estan ficades aquí, a l'orilla. El problema és aquest, no? Que quan vols entrar a l'aigua moltes vegades et costa. Hi ha una lanchita que por lo menos habrá estado más, ha hecho más de 15 viajes en menos de 10 minutos, con gente y con maletas, llevándoles de unos barcos a otros. Al ple de l'Ajuntament de Sant Josep, el regidor de Proposta per a Eivissa ha denunciat avui la proliferació d'embarcacions il·legals i fondejos irregulars i ha demanat al consistori més control i el balisament de tota la costa. És veritat que els pirates ens han passat en terra a la mà, i que si no hi posem mesures aviat, l'any que ve n'hi haurà el doble d'enguany perquè veuran que, bueno, que poden campar sus anchas i aixecar bandera negra i tot val. Hay que hacer algún plan. Entendemos desde el Grupo Popular que tiene que ser un plan a nivel insular. Comparteix la preocupació de lo que passa a la mà, crec que la compartim tots. Hi feim molta feina, però efectivament el que passa a la mà, el que ha passat aquest mes d'agost a la mà, us ha de preocupar. Una moció que han rebutjat la resta de grups perquè l'Ajuntament no hi té competències.